it's a bit bumpy because my driver is not a very careful driver right now. No comments. No comments. No comments when you're driving. Okay. No. Of your driving. Parlar perquè com això és no només de lluny, són tot una més a baix. Si esteu parats? També graves la veu? Sí, però la veu es treu. La veu de José. Això és bo quan hi ha aquesta sala, no aquesta, la de dalt. Més trompada. I ara haurem d'avisar aquell paio, la fornera. Tenia una oscil·lació amb la veu a Lleida, l'hem d'avisar. Sí. Doncs baixa, baixa el quadre. I ara, quan arribarà aquí dalt, posa la connectora i ja està. Veus? I ara ja m'he agafat d'arbre. Veus? Com marca la càrrega de la mà. Vine cap aquí, que avui... Ara, passa.
quan ha d'arribar? A la primera, 13. Bueno, ara per la quarta de pal, 12, 12, eh? Veus, ara baix. Vale, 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 vale. L'important, la parella és aquest. De tota la central, eh? Això és la mare. Això és la mare dels ous, no? La mare. Això, el tanto que no et sé. Si això se desgallarà, això sí que te passa els cobrons. Posem, també he trobat una vegada. Ara te la tinc. Ara m'està marcant sobre la línia Margarida, te la tinc, veus? Margarida, ara, de veres, només m'assenyalava la fetxa de mare. Com a fetxa de retorn, no, perquè li clar, veus? I la fetxa, te la tinc sobre aquest potencial. Ara només tinc la fetxa de mare, perquè em marca la freqüència de mare. Un fil a damunt d'un altre, una faixa damunt d'un altre, d'un altre. Jo poso un disparo, mira, allò d'un altre, que estava fora d'un... Ui, si haguessis hagut aquí dalt, però haguessis pogut fer. Allò és de... Va firmar el senyor García, allò sí que és. Allò és de col·leccionista, me cago en Déu. Aquí, va firmar aquí, i va obrir la porta, i va fumar només un moment. Aquí els errors, com se paguen aquí? Vull dir, segons quin error, me cago en Déu... Depèn de l'error. Aquí la pots cagar molt grossa, o equivocar. Mira, després d'obrir aquest, veus allò estipulat. Això aquí, no sé, posant-me rades, encara és molt inquiet.